Iniciarem un acte, és a dir, unes paraules de despedida, però que serà l'inici de la propera jornada que esperem que es pugui realitzar dintre de 2 anys. Té la paraula la senyora Carme Bertran. Bé, gràcies. Gràcies, vicerectora. Agrair a tothom l'assistència. Penso que la valoració de la jornada és molt positiva, perquè realment ens ha pogut propiciar un ambient d'intercanvi d'experiències. També veure, i jo penso que una de les conclusions que podem arribar és que realment la universitat és un entorn molt actiu, un entorn que s'estan fent moltes coses, que potser, com han dit també alguns dels ponents o de les comunicacions expressades, el que cal realment és posar aquest fil vertebrador de la promoció de la salut, vull dir, veure-ho més amb aquesta perspectiva. Realment hi ha accions que es fan que potser s'allunyen una mica més a la promoció de la salut, però que realment de ben segur, vull dir, si cada vegada tenim més aquestes competències i estem més alfabetitzats en aquest aspecte, podrem realment donar-li l'orientació que toca, no? I arribar això, a aconseguir uns entorns saludables i bàsicament basats, jo penso, en aquest treball en xarxa, aquest treball de col·laboració, aquest treball de coordinació i alhora també de lideratge, que jo penso que són uns conceptes o unes eines que hem d'utilitzar per superar la crisi, per realment poder fer coses a cost zero, que certament sí que es pot fer, perquè també penso que també hi ha molta il·lusió i hi ha moltes coses que es fan perquè es veu tan clar que han de ser així, que no costa massa trobar persones que realment s'hi engresquin i que puguin veure uns resultats, no? També penso que és molt important entrar cada vegada més en aquesta cultura de l'avaluació, cada vegada més aquí se n'han donat molts de resultats i penso que això també és important perquè, perquè realment hem de demostrar l'activitat que hi ha, hem de demostrar que realment estem impregnats d'aquesta cultura i que el fi al cap és l'única, jo penso que és l'únic element que ens farà avançar i que ens podrà fer justificar la feina i la feina ben feta. Per tant, moltes gràcies per estar aquí. Esperem que d'aquí 2 anys puguem, com deia la doctora Solà, puguem organitzar una nova jornada, la tercera jornada, i que, com ja he dit repetides vegades, podem comptar amb el 100% de les universitats, que serà una satisfacció per tota la gent que hi estem treballant. Moltes gràcies i fins ben aviat, i agrair moltíssim a la Universitat Rovira i Virgili que hagi sigut realment el lloc i la seu d'aquesta segona jornada. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies als membres de la xarxa AMF Social. Gràcies. Gràcies, Rosa. Sí, deixeu-me simplement primer excusar per elevació la participació del nostre secretari de Salut Pública, que també suposo que ho ha fet la doctora Cabezas a primera hora, i sobretot amb ella, que ha hagut de marxar, tenia una obligació que se li ha plantejat aquest matí mateix per assistir i participar en una reunió del Pla Interdepartamental de Salut Pública, i això l'ha fet tornar cap a Barcelona. Per tant, jo reitero el que ja suposo que ha dit, perquè jo no l'he sentit exactament quan ha parlat, perquè hi ha arribat una miqueta més tard, però teniu, evidentment, i podeu seguir comptant lògicament amb tot el que és el suport institucional i en la mesura que pugui el suport més tangible per part de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, sigui el règim que tingui l'Agència de Salut Pública de Catalunya, compteu amb nosaltres, compteu amb les persones que porten aquests temes i per tant en aquest sentit simplement dir-ho. Dit això, i m'agradaria baixar-ho un momentet a un nivell més personal, jo segurament aquesta vegada serà la darrera vegada que estaré, en tot cas, estaré segurament a dalt de la taula, no vol dir que no hi pugui participar com a gent. El meu canvi de posició dintre del departament m'allunyarà d'aquesta funció que jo feia de suport. Jo crec que perquè els que no coneixen la xarxa també vull precisar, és a dir, l'esforç important el fan i l'han fet les universitats, els protagonistes sobre les universitats, nosaltres l'únic que hem fet ha sigut, anem a dir, posar en alguns casos la cadira i no tant, no posem ni tan sols l'aigua, ja sabeu com estem, i poca cosa més. L'esforç l'heu fet, lògicament, tant les universitats individualment com la coordinació, la secretaria i l'esforç conjunt. I aquí que aquesta jornada plasma realment el paper també que ha tingut en aquest cas la Universitat Rovira Virgili, tant la Rosa, les dues Roses, com evidentment la degana, que no sé si està per aquí, no la veig, i per tant en aquest sentit l'esforç important i el paper important el feu vosaltres. Jo personalment només puc dir que m'ha sigut un plaer
col·laborar, treballar amb vosaltres, em teniu a la vostra disposició, Agustí, Andreu, Roses, Dolors, per qualsevol cosa, i sabeu que per completar una mica, si voleu, amb visió tècnica, doncs, algun d'aquests grups de treball, podeu comptar amb mi, amb la mesura que jo tingui disponibilitat per fer-ho, per tant, compteu-hi, i per mi ha sigut un plaer treballar aquests tres anys ben intensos d'activitat. No? I també m'agradaria fer un altre ampliar-ho una miqueta a dos aspectes. Un és que no puc deixar de dir que m'agradaria, i és un dels temes que jo deixo una miqueta en l'aire perquè en aquests moments ho estava intentant una miqueta moure, m'agradaria que un dels eixos d'actuació de les universitats abordessin temes més difícils, com poden ser el tema dels consums, els hàbits tòxics. Jo crec que Girona ja ho apunta una mica en algun del seu pla. És una mica una cosa que jo deixo una mica com una patata calenta, però m'agradaria, perquè crec que era una mica una de les coses que ens havíem plantejat a la xarxa. No? És a dir, que jo crec que ja hi ha consolidades unes línies molt interessants en temes d'activitat física, en temes d'alimentació, en molts temes de mobilitat, de sostenibilitat. M'agradaria que la xarxa agafés un paper una miqueta més líder en aquests temes, perquè penso que la universitat és un bon lloc, que malgrat que hi ha una legislació, per exemple, jo conec bé el tema del tabac, però això evidentment estem pensant potser en altres consums que en aquests moments són quasi i tot més preocupants, doncs encara que hi ha legislacions es pot anar una miqueta més lluny, i la universitat jo crec que té sentit que vagin més lluny. Si ho està fent la societat civil, en alguns aspectes també ho ha de fer la universitat. També ha sigut un placer col·laborar i estar cerca, orbitando al lado de una persona como Carmen Gallardo, y lógicamente hoy he conocido también a María Martínez. Ha sido un placer y me tenéis a vuestra disposición. Estoy en otro sitio, dentro de la estructura de la Generalitat, pero me contad conmigo. ¿No? I res, l'Esther ha marxat, sàpiga que soc professor a la Universitat UB i per tant té també la seva disposició per qualsevol cosa, perquè com veu que els campus són tants campus a la central, doncs l'hauré d'ajudar des dels campus que jo treballo, que són més els de medicina i de farmàcia. Doncs res més, us abraço a tots perquè ha sigut un plaer col·laborar amb vosaltres. Gràcies. Les paraules finals farem, ho dic perquè estem molt en família, que ho situem una miqueta. La Rovira i Virgili, la vicerectora que està, diguem-ne, en aquest àmbit, és la de recerca, no és la d'institucions, no sé, és la de recerca. En part per la dinàmica que havia agafat ja aquest grup d'entrada, que era tot com deia la Carme, no? Amb la vista aquesta de perquè ens agradava, però que a la vegada sí que ja es va preocupar molt de que les activitats que tinguéssim intentéssim poder-les valorar. És a dir, el poc o molt que fem, busquem mesures per dir si això és eficaç o no és eficaç. Per tant, ho dic perquè ha sigut una mica així, i llavors sí que és veritat que en aquest moment hi ha una dinàmica bastant que està solidificant-se, diguem-ne, des de la Facultat de Medicina, amb la Rosa, amb el... Ja veieu que quan la Montse Giral, la degana, ha fet la seva presentació, hi ha un representant de gerència en aquest primer grup de treball, perquè si no tenim implicada gerència, serà com una activitat acadèmica, diguem-ho així. I ens sembla, com que ja hem comentat sobretot la visió que ha fet la degana, de que o integrem tota la comunitat universitària en el sentit més ampli, o seran activitats puntuals. I creiem que si realment pensem que tot això que estem fent, que té una part de filosofia molt important, però aquesta filosofia la volem aplicar per fer millors persones i tornar a la societat la confiança que ens ha depositat, sí, perquè sobretot nosaltres que som universitat pública, els que som universitat pública, creiem que això era important. Per tant, aquest és el primer nucli. L'altre aspecte important de les reunions que hem compartit, a vegades amb Escape, és que necessitem que els nostres indicadors, que hem vist que és un punt clau, com mesurem, com fem realitat que estem avançant en una universitat saludable. Aquests indicadors haurien d'acabar sent indicadors que el nostre finançador, és a dir, la Generalitat de Catalunya, acceptés com un indicador de finançament. Creiem que en el moment en què algun d'aquests indicadors que sigui una de les variables que determina el nostre pressupost, creiem que sí que realment haurem avançat com una universitat saludable. I aquí és clau que tots estem d'acord
ja hi estem, perquè jo em dic, però clar, quin és el següent pas, no? L'Esteve, no, qui és? La Carmen Cabezas, que parli amb el seu conseller, no? I nosaltres amb el conseller Mascollell, amb qui sigui. Però o anem avançant en aquesta línia, o són activitats molt interessants, però que no arriben a ser visibles en el context que es movem actualment i sobretot de crisi actual. Per tant, aquest és un dels missatges que volem compartir amb els que encara esteu aquí, i perquè creiem que és clau. Per tant, cada un de nosaltres, amb la responsabilitat política que tinguem o de gestors, intentem transmetre una mica aquesta vessant. L'altre aspecte és la capacitat de coordinació que té la càtedra, la Dolors, la Maribel, que no li contestem quasi mai els correus, i la Carme. Un dia la Carme, a l'última reunió, va proposar que a veure si no, s'ha quedat, que es té que fer la coordinació rotatòria. I vam dir unànimament, jo crec que tots vam dir, no continueu. Continueu perquè és una tasca, diguem-ne, tediosa. No sé si és molt català això de dir tediós. Però per què? Perquè es té que anar darrere les persones. Tots ho fem com una cosa més. És a dir, tots tenim aquestes activitats, però no com... Ara sí, perquè havíem d'acabar de concretar la jornada, per tant està clar que tots ens hi hem posat. Però o anem estructurant més aquestes activitats i les anem fent més sòlides, o es queda que no acaba. Per tant, de moment, no? Em sembla que podem dir que continuï la coordinació. Gràcies per l'esforç. Transmeteu a la Maribel, que avui no està aquí, que no ens ho tingui en compte, aquestes dificultats de comunicació electrònica. I l'altra, la vessant de la Generalitat, no? Com deia l'Esteve, doncs potser ha sigut una participació simbòlica, però dels simbolismes anem construint realitats. Bueno, treballar amb ells ha estat un plaer, però insistim en que no ha estat gens fàcil. No és gens fàcil no per ells, sinó per la dinàmica nostra de què anem, cap on anem. I avui, clar, veure totes tantes activitats concretades i cadascú com el que ha pogut fer és un plaer. És un plaer, però necessitem continuar. Necessitem continuar i per acabar, el dia que hi hagi algun indicador de salut, el contracte programa amb les universitats pel finançament de les nostres universitats, fonamentalment les públiques. Moltes gràcies. I... Sí.